Continuem coneixent els protagonistes del projecte Talent Rural. Així que ara tinc el plaer de presentar-vos a José Iglesias, gerent de Control Drop, una de les empreses que van participar a la primera edició d'aquesta iniciativa. José, moltes gràcies per acompanyar-nos. Molt de gust. Un plaer tindre't així a la taula del Samaruc. En primer lloc, vosaltres esteu ubicats a Vall d'Alba, a la comarca de la Plana Alta, i abans de que ens parles de què fa aquesta empresa, Control Drop, qui sou i a què us dediqueu, jo vaig a donar una pista. A veure si els nostres seguidors i seguidores tenen bon ull. Tinc una ampolla, en este cas és d'oli, podria ser d'altres productes. I una altra, també d'oli. Mira, en concret, és de este de Requena, em sembla que... No, a veure... Sí, de Requena. Bo. La cosa va per així. Control Drop té molt a veure amb aquestes ampolles que jo tinc a la mà, veritat, José? Efectivament. Nosaltres som fabricants d'embotelladores. I ens dediquem com tu a pues, oli, vi, cervesa, suc i uns dels projectes que estem, que hem acabat ara fa poquet ha sigut una planta de suc de taronja, però no ha sigut així en Espanya, ha sigut en Bucarest, en Romania, amb l'ajuda d'una empresa que es diu Zumex, que és de València, i conjuntament pues, hem fet aquest projecte de dos embotelladores de suc de taronja natural. I això farà possible que les taronges d'ací vagin a Bucarest per a ser embotellades allà? Seria... No sé exactament. La veritat és que seria una genialitat que fos això, perquè el nostre producte és molt bo, però no és així. Sempre el producte, pues, en aquest cas, és de Sud-àfrica i altres països. Notes que el producte no és igual de bo, de veres. Ai, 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 a més amb la petjada ambiental que té el fet de que estiguem portant aliments de punta a punta de món, però bé, això ens donaria per a un altre tema i una altra taula. Anem a centrar-nos al talent rural. Vosaltres, Control Drop, sou una xicoteta empresa. Quantes persones treballen? Som 5 persones. 5 persones, encara que una tenim de baixa, que ha sigut mamà recentment, però bueno, ara som 5 persones. Esteu ubicats a la Vall d'Alba. Per què vau decidir triar aquesta població? Pues jo sóc d'Onda i el meu company és de la Pelechaneta, a prop dels Sibarsos i tal. I aleshores pues vam estar mirant Borriol, Onda... I la veritat és que em costa més d'Onda a l'Apeadero de Betxí que de l'Apeadero de Betxí a Vall d'Alba per el tema del tràfic. A les hores que són i tal, i bueno, està ben comunicat i n'hi havia unes naus i el preu i tot estava molt assequible i al final pues, vam decidir pues, quedar-nos ahí. La veritat, tenim unes vistes excepcionals i bueno, lloc per aparcar tot el que volem i bé, està bé el lloc. Per tant, també això, no és només el que fas dins del lloc de treball, sinó que l'entorn també fa possible que el treball siga més agradable, que tingueu millor qualitat de vida i que almenys les hores que no esteu amb el cap ficat a la feina pugueu respirar un poc de tranquil·litat. Efectivament. O sigui, tenim penya golosa enfront, justament. O sigui, que tenim unes vistes excepcionals. A més de ser una zona excel·lent per anar a esmorzar. Això també és molt important, eh? Molt important, molt important. Això jo crec que és un dels millors coses de fer al dia. Sense dubte. Bé, vosaltres vau conèixer aquest projecte del talent rural i vau decidir fer-vos endavant i acollir a un o una estudiant en pràctiques. Com va ser aquest moment d'assabentar-vos del projecte i dir, nosaltres volem participar-hi? Pues realment ens feia falta pues, una persona que ens ajudara, ¿vale? Perquè ja estàvem començant a fer més cosetes i el meu soci no donava abast. Aleshores, una companya, Elena, es va ficar en contacte en la UGI i ens van dir del projecte de talent rural.
I bé, van tindre uns quants, van estar ahí mirant i Carlos, que en este cas pues, s'acoplava molt bé i a ell no li importava. La veritat és que havia estat vivint en Castelló perquè ell és de Conca i bé, li va agradar molt. Va començar en Vilafamés. En Vilafamés va tindre allí la casa i venia a prop. Venia en poc de temps, doncs estava en el lloc de treball i ara s'ha quedat en Vall d'Alba. S'ha alquilat un pis i està vivint ahí i molt bé. Estem supercontents, és treballador i té moltes ganes de fer coses. Continua amb vosaltres? Sí, la veritat és que sí. Perquè com vam tindre la baixa de la companya, després i Carlos és molt bon treballador, i molt aplicat, doncs aleshores vam decidir que ens quedàvem amb ell. Genial, perquè vosaltres sou un exemple d'aquest recorregut complet del talent rural que comença per unes pràctiques acadèmiques i que, en casos com el vostre i de segur també en altres, pot continuar amb una incorporació a la plantilla i amb un nou Correcte. Poblador del medi rural, que a més ha triat molt bons pobles per a viure. Sí. De més, s'ha acoplat superbé per al tema de l'esmorzar, s'ha acoplat perfectament. És més, ja, què ens diu? Ja fa hora, ja tinc fam. I sí, la veritat és que s'ha acoplat a la perfecció. Això de l'esmorzar és que és una tradició meravellosa i crec que és molt fàcil acoplar-se i molt necessari, perquè també reforçar aquests vincles humans entre companys i companyes de feina és molt positiu i esmorzar és una ocasió molt adequada. Sí, cert. Molt bé. Creus que hi ha prejudicis cap al món rural com a un espai adequat per a l'empreniment, la innovació i més pel que fa a empreses com la vostra, del vostre sector, que està molt lligat a la innovació tecnològica? Molt lligat, no? Totalment lligat a la innovació tecnològica. Què en penses? Jo penso que sí, perquè vosaltres, en Vall d'Alba, que n'hi ha en Vall d'Alba que... I, bueno, però no ho fareu tot, no? Pues sí, nosaltres desenvolupem tot mecànicament, desenvolupem la part elèctrica, la programació, tot. No, la gent no sol associar a un poble una empresa que siga tecnològicament bona. Però, bueno, després, pues... És més, alguns proveïdors passen per allí. Ui, he vist això, he vist una empresa i paren i no ho ubiquen. Es costa un poc, sí, de veres. Hem de fer tot un procés de trencar estereotips, no? I pensar que el món rural no només pot associar-se a aquests valors tradicionals, sinó que afortunadament pot acollir molt més. Cap ahí haurem d'anar, però què necessitem per a poder anar cap a ese futur on el món rural siga un pol d'atracció? És a dir, vosaltres, com a empresa, a les institucions, què els demaneu? Què fa falta? En què cal millorar? Jo crec que sobretot haurien el promocionar, donar a conèixer, perquè són coses que fa falta. És el que dic. Quan diem Vall d'Alba, ui, això on està? Però no saben ubicar-lo. Aleshores, jo crec que sí que podríem promocionar un poc el nostre treball i donar a conèixer als demés tot el que podem arribar a fer. Doncs... Així com nosaltres, al nostre costat, també tenim una altra empresa que fa invernaderos i van per tot arreu del món i mira, són veïns nostres. I sí, de vegades, no sé, pareix que sigui una realitat que ens queda una mica amagada, però com que aquest espai de la taula del Samaruc, precisament el que volem és ficar en un fòrum compartit a diferents persones que representen institucions públiques o privades o que ens conten la seva vivència personal, etcètera, en aquesta ocasió... Precisament seiem aquesta taula virtual en companyia de la vicerectora i del diputat provincial. Així que aquest guant que els llances tu els arribarà d'ells, no? I esperem que puguen rebre de bon grau un poc aquesta idea, aquesta aportació, el que els proposes, no?
Així que, José, si Gràcies. vols afegir alguna coseta més abans No res, que moltes d'acomiadar-nos. gràcies per donar-nos a conèixer i per vosaltres pues, estar implicats també en, aquests temes. Moltíssimes gràcies, José. A partir d'ara consta que sempre que obrisca una ampolla, un pot, pensaré en vosaltres, eh? I l'esmorzaré queda pendent. Gràcies per participar. Adéu. Adéu, molt de gust. Igualment.